Família, seguim el Fangofés i estem amb el mestre, amb el pare, amb el pioner del periodisme esotèric català i espanyol i de no sé quants llocs. I del cinema de la ment, el cinema de la parapsicologia, el cinema fantàstic, que no és el fantaterror, la gent disfressada de zombi, de dràcules, de vampirs, de templers, no, res, de màscares, res, sinó horror de la ment. I com li va venir a vostè tot això de l'esoterisme, tota aquesta passió que té vostè, clar? Jo tenia un avi que era zaurí. Saps qui són? Ells que busquen aigua amb una vareta d'avellaner. I trobava aigua a 8 metres, a 10 metres, i treballava pels pagesos perquè tota la vida hi ha hagut pous. I ell vivia d'això, era zaurí. I això m'estranyava a mi. I una àvia, que era guaridora de Gràcia, que curava el mal dels espallats, que és allò que et disloques un os, un ombro, i ella tenia una habilitat. I això per mi era molt misteriós. I aquí va començar la llavor que va engendrar després un especialista en misteris. Bojos pel cine, quina finalitat té? Doncs bojos pel cine, estimem molt el cinema, parlem de cinema, recomanem cinema, promocionem i promovem el cinema. I és l'amor al cine, és una cosa de tres amics, que disfrutem, que fem un programa de cine i que volem compartir el cine amb la gent, però és que resulta que vostè és director de cinema, productor de cinema, director de fotografia i a sobre estudiat a Hollywood. Això és veritat o no és veritat? Això és veritat o no? I a més soc periodista i psicòleg i especialitzat en hipnosis. Sí que és veritat, soc també editor, he editat moltes revistes, llibres. És veritat, als anys 69-70 vaig tenir la possibilitat d'estudiar a l'Instituto de Artes y Ciencias Cinematográficas de Los Ángeles, de Hollywood. I allà aprens tècnica. Jo ja havia après l'ofici aquí, començant des de baix, fent espagueti westerns, baix de tot, però ja vaig aprendre molta teòrica. Parlim de la seva trilogia. Vostè va dirigir una trilogia de terror, de fantàstic, de paranormal? Als anys 80 vaig fer la primera i única trilogia del cinema espanyol dedicada al cinema de la ment. El que Àngel Sala, el director del Festival de Sitges, li diu docu-horror. És una mena d'històries reals passades al cinema, amb actors i que causen horror, però és sobre un document històric, no? Ell diu docu-horror, però és el cinema de la ment. I vaig fer el Viaje más allá, el 80, el 82 vaig fer el Ser, l'Ésser, i el 86 vaig fer Más allá de la muerte. Sobre al mig vaig fer Acusada, Asesinos, Leo Fassman, n'he fet diverses més. Si jo li preguntés per una pel·lícula de terror, vostè em recomanaria una pel·lícula de terror? La mansión del infierno. Fa molts anys que es va fer, està molt ben feta, té una música que facilita un editatge mètric. En lloc d'editar la pel·lícula i després la música, primer es posa la música i sobre la música s'edita. S'han fet pel·lícules molt bones, com per exemple El final de l'escalera del caracol, El poltergeist no tan bona, bueno, Semilla del diablo, se n'han fet moltes, el terror amb Amityville, i ara ja no hi ha cineastes. Ara els cineastes fan audiovisuals. Inclús ara no poden dir, estic filmant una pel·lícula. No, tu no filmes una pel·lícula, estàs gravant unes imatges. Però a mi s'ha dit, jo les dues últimes pel·lícules meves, una que és El misteri Fassman i l'altra Pionero, les volia també fer en cinema, com havia fet les altres. No hi ha hagut forma perquè no hi ha ni laboratoris. Gràcies a la nostra amiga Pilar Miró, que s'ho va carregar tot, tota la indústria. O sigui, la Pilar Miró té una importància. Va produir un fenomen paranormal, ho dic mirant a càmera. I és que va aconseguir foragitar de les sales de cinema a tots els espectadors. Ara el 21è toca una altra cosa. Dissortadament s'està fent males produccions, es fa un cine de superherois, un cine dedicat als menors d'edat. Són capaços de fer una reina del Nilo. Jo no dic que el viento se llevó, no els veig capacitats. Jo li dic professor, però vostè és doctor. I ho dic poc, Soc doctor en psicologia clínica, però especialitzat en els fenòmens paranormals de la ment profunda. He sigut professor de cinema. Es va anar a muntar la televisió catalana. Jo vaig ser professor d'organització, de pràctiques de rodatge, de direcció de fotografia, de moltes coses. Mestre Darbó, jo tinc una pregunta, clar. Vostè ha passat por alguna vegada? Amb una operació quirúrgica d'un curanderos que van entrar a treure una malaltia a una dona clavant-li unes tisores al ventre. I vaig pensar que allà seríem tots còmplices d'un assassinat. Però no, es va curar, es va cicatritzar i tal. Però clar, això és greu. Mestre Darbó, gràcies, feliços, contents d'haver pogut parlar amb vostè. Escolteu que la màgia del cinema ens acompanyi tots. Gràcies, família, salut i metratge. Ens veiem a la pròxima.